Doncs hola de nou. Aquest és el vídeo ja que entrem una mica en matèria del que us estava explicant, no? Els passos que haurem de seguir i com farem servir les eines per inscriure'ns al casal. Com sabeu, per accedir a aquest vídeo heu hagut d'accedir també a una carpeta a la plataforma de Google Drive. Si veieu aquí és la carpeta general que es diu Informació online a famílies dels casals de Dinàmic d'estiu 2020. Entreu a Barcelona i als casals d'infantil i primària el primer que us surt és Nausica. Quan entreu a Nausica, quan vosaltres hi entreu, aquest vídeo que estic gravant ara estarà aquí al costat, us agafeu el PDF que teniu i aquest és el suport que anirem seguint durant aquest vídeo explicatiu. Aquest és el de l'escola Nausica i, per tant, sortiran aquí tots els aspectes que us caldrà saber abans de començar i que és el que haguéssim seguit exactament igual a la reunió que haguéssim fet presencialment. Pel que fa a la metodologia, sabeu que a Dinàmica treballem sobretot des de dues vessants pedagògiques. La primera és que seguim la teoria de les intel·ligències múltiples. Aquesta teoria és d'un psicòleg que es diu Howard Gardner i que el que explica és que les persones no només tenim una sola intel·ligència, sinó que en algunes activitats podem ser més hàbils o en algunes vessants de la vida tenir més dificultats que unes altres, i el que intentem és que des d'aquestes vessants que ell va fer teòriques en set, que totes les activitats tinguin d'aquestes vessants perquè tots els nens i les nenes quan facin una activitat hi estiguin a gust i d'alguna manera se sentin partíceps d'aquesta programació pedagògica, no? Aquestes diferents teories que hi ha al voltant de la nostra programació pedagògica, evidentment, també passa per l'opinió de l'equip educatiu que hi haurà, que coneix el grup, que coneix els infants, perquè ja veureu després que la base d'aquest equip educatiu és exactament el mateix que l'any passat i, per tant, coneixent el grup adaptaran totes aquestes activitats i aquesta programació perquè sigui el més adequada possible, i també proposarem als infants que facin una assemblea setmanal on proposin i avaluïn totes les activitats que es fan i d'alguna manera es puguin incloure en el casal i en la seva programació aquelles propostes que els fa il·lusió treballar o que sean més del seu gust i d'alguna manera, sempre i quan sigui possible, evidentment, encabir aquestes propostes a la programació. Per tant, tenim aquesta part i també tenim la part d'educació emocional. Sabeu que som una entitat que treballem el lleure des de la vessant d'acompanyament emocional i, per tant, serà un fet transversal que, evidentment, implicarà des de fer, per exemple, jocs cooperatius i no competitius, treballar els conflictes des d'una vessant de mediació, fer un acompanyament a aquells infants que tinguin necessitats especials, etcètera, no? I d'alguna manera treballar què són les emocions i com ens sentim quan tenim alguna d'elles. A més, implantarem el model pedagògic que es basa en els ambients o en els racons, que hi ha diferents maneres de dir-ho, en les peces soltes i els minimons per algunes estones del dia, que això implica la lliure circulació i les activitats no tan dirigides com en el lleure clàssic. Sabem que és un model pedagògic que funciona perquè fa anys que l'implementem. De fet, és una de les característiques que tenim nosaltres com a entitat a l'hora de fer casals i creiem que per Nausica és adequat, ja que com que fa uns anys que estem allà hem anat adequant el model a les vostres necessitats. Pel que fa a l'equip educatiu, és una mica el que us estava dient. Nosaltres seguim l'esquema que hem portat aquests anys perquè funciona, perquè totes les parts ens han fet saber que estan contentes amb aquest base. Per tant, tindrem el Toni Gularons de director, i estarà acompanyat de les dues referents educatives, que són la de petit serà l'Ester Moreno i la de primària seria l'Andrea Claverol. L'equip pot ser que augmenti, pot ser que disminueixi, no crec, però que pot ser que augmenti, i aquestes persones que s'inclouran en aquest equip us comentarem quins càrrecs tindran i qui seran a la segona reunió quan ja sapiguem quina participació tenim cada setmana. També hi haurà personal de suport si hi ha algun infant amb necessitats educatives especials, i la ràtio serà 1:10, que és la que marca el Departament de Joventut. Per tant, tot el tema de les qualificacions de titulació de lleure o de titulacions a nivell d'educació o d'animació cultural, tot això, estan acreditades i són les que han de ser, i per tant seguirem aquesta estructura.
Pel que fa a la temàtica, que això és una mica la màgia també que tenen els nostres casals enguany, hem preparat una temàtica mediambientalista. Tenim dos protagonistes, que són la Greta i l'Aran. La Greta i l'Aran són dos cosins que estan a Palamós amb la seva família i se n'adonen que al medi ambient hi ha alguna cosa que no funciona i que ens estem malmetent una mica el nostre món, no? I coneixen un submarí que es diu Ringo, que és aquest que veieu aquí, que en Ringo és un submarí vell que els ajudarà a fer un viatge per tot el Mediterrani. I què tractaran durant aquestes setmanes? Doncs cada parada serà una setmana, és a dir, la primera setmana pararan a un país, que en aquest cas la primera setmana serà França, i coneixeran els tritons i les sirenes, que els hi parlaran, per exemple, de com està la fauna marina, no? I de com afecta la brutícia a aquesta fauna. També tractarem temes com els boscos marins, el salvament marítim, la contaminació tant de tots els aspectes que envolten el mar, i diversos temes molt d'actualitat, per desgràcia, i que anirem tractant setmana a setmana a través dels nostres protagonistes, que en algun cas estan basats en persones que existeixen a la vida real, i en altres són persones o personatges que ens acompanyen en descobrir d'una manera divertida i lúdica com podem tenir més cura del nostre medi ambient. El personatge una mica, entre cometes, dolent que tenim enguany és en Plàsticus, que és aquest que veieu aquí. En Plàsticus surt d'una idea que malauradament existeix, que és que existeix una illa feta d'escombraries que cada cop, per desgràcia, és més gran. I en Plàsticus és un monstre una mica babau fet de la porqueria que acumula al mar i que té moltes ganes de seguir embrutant per fer-se més gran i més fort. I la Greta i l'Aran aniran darrere d'en Plàsticus a veure si l'enxampen i el netegen. I la història, veureu que si l'aneu seguint, té un final molt xulo i que creiem que en el moment en què estem i com estem visquent, és important que tant els més petits com els més grans tractin aquests temes i reflexionin, no? Com sabeu, la temàtica, el que fem normalment és gravar uns vídeos, que hi ha actors i actrius que es disfressen d'aquests personatges. Els vídeos es veuen els dilluns i els divendres. Els dilluns s'introdueix la història, es posa un repte. Durant la setmana aquest repte, que és aconseguir un objecte, s'envia de manera màgica, en aquest cas al submarí, i el divendres l'objecte arriba a la tele, diguéssim, a la pantalla, i acaba la història. Aquesta situació que estem visquent també ha afectat a la gravació dels vídeos. Teníem fa 3 setmanes la gravació d'aquests vídeos i, per tant, pot ser que no tinguem tots els vídeos abans del casal. Sí que els primers hi seran, perquè intentarem d'alguna manera fer-ho possible, però pot ser que tardem una mica més en aconseguir la totalitat. Però, de tota manera, hi seran, la història hi és, els personatges hi són, tota la temàtica ja està guionitzada i preparada per posar-nos en marxa un cop comencin. Us animem també a entrar al nostre canal de YouTube, a Biodinàmic, a veure els vídeos de l'any passat o d'altres edicions que són molt xulos i ens costen molta feina, i és xulo poder-los donar una segona vida ara que estem a casa i que em pugueu dir i podeu saber una mica com els estructurem, no? Això és la part temàtica que diem. Pel que fa a l'horari, sabeu que l'horari és començar l'activitat a les 9, sí que hi haurà acollida sempre que hi hagi la participació mínima de 8 a 9, i obrirem la porta uns minuts abans perquè les famílies pugueu entrar al casal, pugueu parlar amb l'equip educatiu, estar una estona als espais o mirant les coses que hem fet, i a les 5 tancarem el centre. De 5 a 2:45 també pot ser que hi hagi acollida sempre i quan hi hagi famílies que les necessitin i arribem al mínim. Pel que fa a les excursions i sortides, sabeu que hem proposat unes excursions i unes sortides que pot ser que no es puguin realitzar o que tinguin una normativa diferent, però de moment us explicarem les que ja tenim programades. Tenim programades diferents formats. Les sortides serien d'una part del dia i les excursions de tot el dia. En el cas de Nausica hi haurà sortides a la piscina, a la biblioteca, a diferents parcs, i també hi haurà excursions que poden durar tot l'horari o la majoria o la gran part d'aquest horari, que seran al Museu de les Ciències Naturals, a fer uns tallers molt xulos. Després al CRAM, que és el Centre de Recuperació d'Animals Marítims, que està al Prat de Llobregat.
i Happy Aventura, que és un parc d'aquests amb els ponts de mico, amb tirolines, amb lianes per passar així una mica de l'aventura. Durant el mes de setembre, que també hi ha proposat el casalet de setembre que li diem, també hi hauria excursions, una excursió de tot el dia i al final de festa, diguéssim, de l'estiu o de casal, l'últim dia de la campanya, no? Pel que fa al servei de menjador i l'espai migdia és exactament igual que l'any passat, és a dir, utilitzarem la cuina i el servei que ja hi ha durant l'any a l'escola i serà in situ. Pel que fa als aspectes comunicatius, enguany hi ha una novetat, que és que cada divendres vosaltres podreu accedir des del nostre web a un apartat blog, cada escola i cada casal tindrà un blog, i podreu entrar allà i hi haurà la informació penjada de la setmana següent, és a dir, en comptes de tenir la setmana un cop ja la informació un cop ja ha començat la setmana, tindreu la informació prèviament i així us podreu preparar les coses que us caldran o què farem o tindreu la informació potser més controlada. Seguirem donant aquesta informació en paper el dilluns, però creiem que és una manera més ràpida i més fàcil que a més ho podeu consultar fins i tot des del mòbil i podeu tenir l'horari descarregat al mòbil perquè us sigui més fàcil de gestionar, sobretot quan hi ha diversitat d'opcions familiars i de circumstàncies que a vegades fa que en un sol horari no hi arribem, no? Pel que fa a la comunicació, a part d'aquest blog, tindrem el Drive, on penjarem les fotografies de forma privada, i hi haurà els telèfons habituals. Hi haurà 2 telèfons, el que tindreu ara serà el meu, que surt al final d'aquest PDF, que després hi accedirem, i a més tindreu el del Toni, el del director, a partir del primer dia de casal, que el podreu trucar també per urgències. I ara comencem amb la part més difícil, diguéssim, o més novedosa, que és el període d'inscripcions. El període d'inscripcions, com sabeu, va del 25 d'abril al 31 de maig. Enguany haurem de fer tot aquest procés de forma telemàtica, per això estem fent també aquest vídeo, i ara us ensenyarem com s'ha de fer aquesta inscripció. Hi ha 2 maneres. La primera, que és la que treballarem ara, és fer-ho a través de la nostra plana web, que com sabeu és biodynamic.org. A la nostra web heu d'anar en aquest apartat que es diu inscripcions online, aneu a l'apartat casals d'estiu. Ara veureu que només hi ha un exemple, quan vosaltres hi entreu per fer la inscripció ja hi haurà tots els casals, ara hem deixat un perquè veieu una mica com serà el format. En el vostre cas posaria casal d'estiu Nausica, tindríeu la inscripció online, la informació, que és el PDF que ens està acompanyant en aquest vídeo, i la normativa, que és la normativa habitual del casal, la mateixa que hi havia l'any passat, canviant les dates, evidentment. Pel que fa a la inscripció online, li doneu aquí i us obrirà un formulari on us podreu inscriure de manera online. Aquesta inscripció és la mateixa que fèiem en paper l'any passat. Si veieu, això és el que una mica la inscripció que us donàvem en paper, que és aquell full una mica més gran on manualment ho podíeu escriure, doncs ara ho farem de forma telemàtica. Si us fixeu, a la introducció surt el nostre mail i surt el telèfon. Per què és aquest mail i aquest telèfon? Doncs després explicarem sobretot per què serveix el mail i el telèfon és per dubtes. Pel que fa a l'estructura de la inscripció, la primera part és sobre les dades de l'infant, el que registreu. Recordeu que s'ha de fer una inscripció per persona. No podem posar 2 germans o germanes en una inscripció, sinó que és una inscripció per persona. Quan acabeu l'apartat de dades de l'infant teniu les vostres dades, les dades mèdiques, dades d'interès, quina persona us ve a recollir i observacions que creieu importants. I aquí ve la novetat, la selecció de torns i horaris, no? És a dir, quan i com em vull apuntar durant el casal. Tenim les opcions horàries de 9 a 1, de 9 a 3, de 9 a 5, o cap opció en cas que aquella setmana no vingueu al casal, i totes les setmanes de casal. En el vostre cas, també hi haurà setembre aquí. Per tant, quan us apunteu, podeu apuntar-vos de 9 a 1 o a cap opció, les setmanes que necessiteu, i el mateix amb l'acollida. Si necessito acollida de matí o de tarda, doncs em podré apuntar aquí tant a la matí com a la tarda o no apuntar-m'hi. En cas de tenir germans o germanes en aquest casal, doncs també ho marcarem i revisarem les autoritzacions. En aquest apartat veieu que és també una novetat, diguéssim, comparativament amb la inscripció en paper que teníem, que és el que supleix la signatura manual. Posarem els noms i cognoms, el nostre DNI, la data en què enviem aquesta inscripció i si apretem en aquest botó que posa estic conforme, serà vàlid com a signatura de conformitat d'inscripció, que seria la que faríem en paper.
Per fer la inscripció sabeu que necessitem una documentació que demana el Departament de Joventut i que sense aquesta documentació adjunta no es pot donar per vàlida la inscripció. Quina documentació cal que adjuntem? Cal que adjuntar la fotocòpia de la targeta del CatSalut de l'infant, la fotocòpia del carnet de vacunacions, el DNI de la persona, la fotocòpia del DNI de la persona que omple aquesta inscripció i el justificant de pagament. El justificant de pagament només s'ha de posar aquí si no es demana beca. Si es demana beca, després parlarem de com s'ha de fer. Ens podem donar el cas doncs, que nosaltres tinguem ja escanejats aquests documents i els puguem pujar directament des d'aquests botons o en aquest moment de fer la inscripció no tinguem aquesta documentació a mà. Per tant, faríem la documentació sense adjuntar o tots o algun d'aquests documents i quan ja tingui la fotografia feta i la pengi o tingui el document fet amb la documentació que se'm demana, l'enviarem a estiu@biodinamic.org per tal doncs, de complementar aquesta inscripció, sense la qual aquesta documentació la faria invàlida. Llavors, un cop envieu aquesta documentació en aquest correu electrònic, us donarem la conformitat o us explicarem si falta alguna cosa. És important que entengueu que ha de ser unes fotografies visibles, que es vegin bé les dades i que es vegin bé el format en què ens passeu, perquè si no doncs, seria invàlid. Pel que fa al pagament, el que us explicava només és per les persones que no demanen beca. Les persones que demanen beca, després a l'apartat de la sol·licitud de beca us explicarem com fer-ho. Aquí també teniu el número de compte on fer el pagament i com fer-lo. Quan tingueu tot això omplert, li doneu a enviar i ja estarà feta la inscripció. Això és pel que fa a la inscripció. Recordeu, heu d'entrar a la nostra web, biodinamic.org, entrar a l'apartat d'inscripcions, casar els d'estiu i a partir d'aquí ja podríeu fer la inscripció. Si us sembla, tornem al PDF que estàvem seguint i us he dit que hi havia dues maneres. Una era fer aquesta inscripció de forma online i l'altra és, posem pel cas que no ens va bé, no ens acabem d'en sortir fent-la online. La puc imprimir, la omplo de manera a mà i després envio una fotografia o l'escanejo al correu estiu@biodinamic.org, que és el que teniu per enviar-nos tota la documentació relativa als casals. També ho puc fer així. Que no tinc mòbil, no tinc internet, no tinc ordinador, és impossible que pugui fer aquesta inscripció de forma telemàtica. Doncs llavors aquestes famílies que us trobeu en aquesta situació trucareu a l'oficina, concretament parlareu amb la Mònica, que és la nostra administrativa, de 9:30 a 3, i ella us ajudarà a fer la inscripció per telèfon. Vosaltres li anireu dient les vostres dades per telèfon i després ella ho anirà omplint, registrant aquesta conversa perquè quedi constància i valdrà igual que si ho haguéssiu fet vosaltres, tant pel que fa a la inscripció com pel que fa a la beca. Aquí us recordem la documentació online que cal aportar, que és el que us dèiem, el comprovant de pagament, la fotografia del vostre DNI, la targeta sanitària del CatSalut o el carnet de vacunacions. Pel que fa a les sol·licituds de beca, el Casal Nausí, que és el primer any que iniciem aquest procés, nosaltres creiem que per vosaltres, de fet, serà més fàcil perquè no esteu acostumats a fer un paper i, per tant, us resultarà de nou i serà com si ho haguéssiu fet sempre així, no? Les sol·licituds de beca és molt important que sapigueu que no es poden demanar si no heu fet la inscripció. Per tant, si nosaltres no us hem donat l'ok, sigui perquè l'heu fet per telèfon, per mail, enviant-nos-la o online, no podeu fer la sol·licitud de beques. Aquesta és la primera part important que tenim. Llavors, com l'heu de fer? Heu d'entrar en aquest enllaç que teniu aquí, vacances.barcelona.cat, que és la campanya de l'Ajuntament. La campanya de l'Ajuntament que ens reuneix totes les entitats que portem casals es diu T'estiu molt. Si entreu en aquest apartat web, que ara hi entrarem, trobareu un enllaç, ara no hi és, però després trobareu un enllaç on us podreu descarregar la sol·licitud de beca i omplir-la online, tal com hem fet amb la fitxa d'inscripció. Quan ho heu de fer? Estarà disponible a partir del 25 d'abril fins al 19 de maig, els 2 dies inclosos. Sabeu que el dia 25 és dissabte, per tant, si tinguéssiu algun dubte, el dia 25 fins dilluns no el podríem comentar. Però, en tot cas, podeu començar a fer-ho el dilluns i no hi ha problema en que aquests 2 dies remeneu una mica per saber les eines i ja està. Llavors, qui pot demanar aquesta beca? Per demanar beca, tant la persona que demana la beca com l'infant que ha de rebre aquesta suposada ajuda han d'estar empadronats a Barcelona. En cas de ser un infant d'educació especial, no cal que sigui només a Barcelona, sinó que pot ser a tota l'àrea metropolitana, però sí que la persona sol·licitant i l'infant que ha de rebre aquest ajut econòmic han d'estar empadronades a la nostra ciutat.
Aquest és un dels requisits. Després, una cosa que heu de saber també és que màxim es poden becar 14 dies en el cas dels casals d'infantil i primària. Per tant, com a màxim serien 2 setmanes o 3, comptant que traient els festius, no? I mai us becaran el 100% de l'import. Us poden becar el 30, el 60, el 90 o res. Només poden ser aquests trams de tant per cent, és a dir, no és el 50 o el 40, només o el 30 o el 60 o el 90%. Si us donessin el 90%, hauríeu d'abonar la resta com tots els altres trams de percentatge. Com calculem aquest tram de percentatge? Com sé quin tram de percentatge em tocaria? Si heu fet la declaració de la renda de l'any 2018, penseu que la del 2019 és la que s'està fent ara, per tant, no està tancada, no és avaluable. L'avaluable és la del 2018. Heu de mirar a l'apartat dels ingressos nets anuals d'aquelles persones que hagin fet la renda en el nucli de convivència, les persones que estiguin empadronades en el mateix domicili que l'infant que demana la beca, sumar-ho, sumar tots els ingressos que tingueu que siguin contrastables, és a dir, que d'alguna manera quedin registrats d'alguna manera, i dividir-ho entre els membres que hi hagi en aquella família. Poso un exemple. Imaginem-nos que hi ha 2 mares amb 2 fills. Aquestes 2 mares fan cada una renda, doncs s'hauria de sumar els ingressos nets anuals de la primera mare, els ingressos nets anuals de la segona mare, sumar-ho i dividir-ho entre 4 perquè són 4 els membres que estan domiciliats en aquella casa. Per tant, si aquesta quantitat que ens dona és entre 0 i 6.000 euros anuals, seria el 90%, si són entre 6.001 a 7.500 seria el 60% i així basant-nos en la graella. Què passa amb aquelles famílies que tenim infants d'educació especial? Els infants d'educació especial compten per 2. Per tant, tornant a aquesta família d'exemple, les 2 mares més els 2 infants, si un dels infants tingués necessitats educatives especials, en comptes de dividir entre 4, dividiríem entre 5. Què passa si la família és monoparental? Passaria el mateix. Si són, per exemple, una mare i el seu fill, en comptes de dividir entre 2, dividirien entre 3. Això és el que us explica en aquest apartat. Les persones que tinguin necessitats educatives especials o siguin una família monoparental, haureu d'acreditar aquesta situació amb el carnet habitual. Si esteu en procés de demanar aquest carnet, també serveix el justificant per, d'alguna manera, justificar la vostra sol·licitud. Això és el que us explica aquí una mica. Ara anem a com demanar aquesta beca. Si us en recordeu, us he dit, heu d'entrar a un apartat que és vacances.barcelona.cat. Si entreu en aquesta web, que és aquesta, perdoneu, és aquesta, és la campanya T'estiu molt, que és la que us comentava que és la que agrupa totes les activitats homologades per l'Ajuntament de Barcelona, heu d'entrar a l'apartat Ajuts a famílies. Com veieu, ara no hi ha aquest enllaç. Per què? Perquè, com us he dit, comença el dia 25 i fins al dia 25 no estarà penjada aquí. Però us ensenyarem en PDF la beca que hi havia l'any passat perquè en tingueu un model. Haureu d'entrar aquí a Ajuts a famílies. Aquí teniu la informació que us estic explicant jo ara també. Veureu que és exactament la mateixa i que us explica com calcular aquest barem que estàvem dient del nucli familiar i el tema de les persones que tinguin diversitat funcional o les famílies monoparentals. Això és el calendari que és el mateix que tenim. Per tant, el que haureu de fer només quan entreu aquí és buscar el document que us porti a demanar la beca. La beca és com aquesta. Quan és en paper, és una beca de color rosa. Hi ha molta gent que es refereix a això com la beca de color rosa. Bé, ara és blanca perquè és un PDF i no tenen color, però que sapigueu que quan sigui en paper doncs sí que hi ha 3 còpies i ens referim a ella així. Aquestes beques tenen diferents apartats. El primer apartat és les dades de la persona que sol·licita aquesta beca, és a dir, el tutor o la tutora que demana la beca per un infant ha d'omplir el primer apartat amb les seves dades, el segon amb les dades del nen o de la nena i el tercer l'omplim l'entitat. Fixeu-vos que posa A en plana per l'entitat. No heu de tocar res en el 3. En el 4 hem de posar les persones que estan empadronades en el domicili on viu aquest infant, noms, cognoms i data de naixement. I aquí ve una mica el que estem parlant abans dels ingressos nets anuals. Si veu fer la renda del 2018, heu d'anar a la casella 500, mirar què us surt i posar aquí els ingressos del pare a la mare, els ingressos del pare o la mare. Si hi hagués algun germà visquent al domicili que també fa la renda
i que també la va presentar el 2018, també es podrien incloure aquí. Si tenen certificat de discapacitat, si algun germà o germana ha demanat un ajut, que també estigui en el mateix casal o en un altre casal, i si és família monoparental. Posem-nos en el cas que el 2018 teníem una situació econòmica millor que la que tenim enguany i pel que sigui no ens interessa que ens mirin la renda de l'any 2018. Què fem? Doncs en comptes d'omplir aquesta columna, acreditarem a través d'una documentació que després us explicarem quina situació econòmica tinc ara. En cas de dir, no, jo el 2018 ja em va bé que em mirin les dades econòmiques d'aquell any, o és el mateix que si me les miressin ara. Posem aquí els ingressos, o si no ho sabem i volem que ens ho mirin ells directament perquè ara no volem buscar la renda, autoritzem a que ens mirin les dades fiscals que vam donar a l'agència tributària i que estan verificades. Com ho autoritzem? Hem de posar el nostre nom i cognoms i el nostre DNI. Imaginem-nos que la declaració de la renda la vam fer de manera individual, doncs posarem el nom de la declaració que presentem, però imaginem-nos que volem que mirin les rendes de les dues persones, dels dos tutors. Doncs també l'altra persona, l'altra mare, pare o tutor legal, doncs posaria aquí el seu nom i els seus cognoms. La documentació que cal presentar és això el que us estava explicant de si no volem que ens mirin la renda del 2018, com ho fem? Doncs haurem d'acreditar quina situació econòmica tenim amb tots els papers que siguin possibles. Si tinc nòmines, si tinc algun ajut concedit, si tinc alguna beca concedida, si tinc algun tipus d'ingrés econòmic que jo pugui acreditar, recolliré tots aquests papers i els adjuntaré amb aquestes beques. Les persones amb discapacitat i famílies monoparentals és una mica el que us he explicat abans de com fer aquest còmput. I aquí us explica una mica els terminis. Aquí veieu que posa on s'ha de presentar la sol·licitud. Normalment, aquestes beques, com que són en paper, s'han d'anar a presentar al districte. Aquest apartat aquest any no hi serà, evidentment, perquè està tot tancat i no hi heu d'anar. D'acord? Per tant, aquí tenim el model de beca ordinari, que és el que haureu d'omplir si voleu sol·licitar una beca. Si tinc un infant amb necessitats educatives especials, he d'omplir un altre model que es diu F7. L'F7 a vegades dona problemes perquè hi ha famílies que no l'acaben d'omplir bé i normalment s'ha de retornar perquè es reompli bé. Per tant, hem fet una guia on posa, encerclat en vermell i explicat també si veieu en vermell, com omplir-ho. És molt fàcil. Igualment, si hi ha algun dubte, doncs ens podeu trucar o ens podeu escriure i us ajudem també. Aquesta beca, com l'ordinària, estarà penjada, recordeu, penjada a la web de vacances.barcelona.cat, és a dir, on trobem la beca ordinària també trobarem la beca de persones de suport o hores de subvenció al temps amb necessitats educatives especials. Per tant, un cop hagueu omplert la beca o l'F7 en el cas dels nens d'educació especial, aquesta beca se'ns enviarà dinàmic. Dinàmic, ho revisarem, veurem si tot està bé, si heu enviat, a part d'això, tota la documentació que cal també adjuntar això, ho revisarem, que està bé, posem segell i nosaltres mateixos ho enviem al districte. Que no està bé, falta alguna cosa, hi ha alguna cosa que no acabem d'entendre, us trucarem i direm, ei, això, i llavors refarem. Per tant, fàcil. Hem d'inscriure i enviar-nos-ho. Nosaltres ja veurem si és correcte o no i ho enviarem a districte si cal enviar-la perquè està bé o us direm que s'ha de modificar en cas que hi hagi alguna errada. Per tant, ja tenim aquesta part de la sol·licitud de beques, que és el que us explicàvem aquí, com calcular i com presentar amb quins papers s'havia de justificar aquesta demanda, no? Un cop envieu aquesta sol·licitud, hi haurà un termini en què l'Ajuntament revisarà les vostres dades fiscals, la documentació que hagueu acreditat, i amb aquestes dades, quan acabi i us atorguin una quantitat concreta, un tant per cent concret de beca, us enviaran un SMS o un correu electrònic als llocs que heu donat durant la sol·licitud de contacte i us diran quina quantitat us han donat. Imaginem-nos, per posar un exemple, que us donen 100 euros. Us han tocat 100 euros pel vostre casal d'estiu. Llavors, que hi esteu d'acord, ens truqueu als telèfons de contacte que teniu més avall i ens dieu, m'han tocat 100 euros. Nosaltres direm, molt bé, doncs 100 euros amb el que havies demanat, et queda per pagar tant. Que hi estic d'acord? Perfecte, procedim a fer el pagament. Que no hi estic d'acord? Dic, ostres, jo em pensava que em donarien, per exemple, en comptes de 100, 200 i ara no em vull apuntar perquè no puc pagar tantes setmanes. Doncs, en aquest cas, i només per aquelles persones que hagueu demanat beca,
podeu treure alguna setmana per pagar la part que us falta a part de la beca. No? Recordeu que mai us donaran una beca pel 100%, per tant, sempre hi haurà com a mínim un 10% a abonar. Per tant, quan rebeu l'adjudicació de beca, us heu de posar en contacte amb nosaltres. Normalment les famílies rebeu aquesta quantitat abans que nosaltres. Nosaltres també ens ho envien, però ens ho envien totes seguides en un document i com que van per ordre alfabètic, pot ser que si teniu un cognom més amunt de l'ordre alfabètic, doncs rebeu abans aquesta informació que nosaltres. Per tant, ens truqueu i ho tramitem així. Què passa si aquests 100 euros que m'han atorgat no em semblen suficients? Crec que no s'han calculat bé. Jo havia fet càlculs i em donava que, per exemple, que eren 300. Què podem fer? Doncs hi ha un termini on jo puc al·legar que no hi estic d'acord i es revisarà aquell cas. Per tant, fins que no tingui la quantitat final, no caldrà que jo pagui ni faci cap pagament perquè no tindré la quantitat final. I com ho he de fer per pagar? Tant si tenim beca com si no tenim beca, hi ha el mateix número de compte corrent, que és el que teniu a la fitxa d'inscripció. Recordeu que aquí al final teniu el número de compte i que heu de posar en el concepte del pagament. I quines són les dates? Podeu fer el pagament de dues maneres. Podeu fer el pagament al 100%, és a dir, jo no demano beca, ja sé el que em costarà, posem, em costa 200, doncs ja vull pagar els 200 euros i quan ho he de fer? Abans del 7 de juny. Per tant, quan faci la fitxa d'inscripció, abans del 7 de juny faig el pagament. Que no em va bé pagar aquests diners tots de cop. Prefereixo fer-ho en 2 cops, que és l'altra modalitat de pagament. Doncs el primer pagament també ha de ser abans del 7 de juny i l'altra meitat abans del 3 de juliol. Si després del 3 de juliol no hem fet l'abonament de les dues parts, estaria fora de la normativa i, per tant, no és possible aquesta situació. Què hem de fer si hem demanat una beca? Doncs el que dèiem, ens esperem a que ens diguin quina quantitat de beca tenim i llavors fem el pagament. El pagament, després d'haver-nos dit quina quantitat ens dona de beca, també pot ser fraccionat. Pot ser 50-50 o pot ser al 100%. Per tant, ja hem arribat al final del document i, per tant, al final d'aquest vídeo. Aquí teniu els contactes que us he comentat, teniu el de la Mònica, que és administrativa, amb qui podeu tractar temes d'inscripcions i dubtes que tingueu sobre aquest vídeo i els processos que hem de seguir. I el meu telèfon, que és el segon, com a supervisora, també per algun dubte que tingueu. El tercer telèfon, que és el de l'Aniol, és més per quan el procés ja estigui començat i doncs, hi hagin dubtes amb certes documentacions de beques quan ja les hagueu sol·licitat. Per tant, ara heu de fer servir el primer i el segon telèfon. Sobretot us demanem també que ens escriviu majoritàriament per WhatsApp o per correu, ja que, com veieu, doncs, estem gravant vídeos i mantenint molta feina doncs, en videoconferències o de manera telemàtica i a vegades no podem atendre totes les trucades. Per tant, us demanem que si no és urgent doncs ens podeu escriure per WhatsApp o ens escriviu també per correu electrònic i us contestarem quan sigui possible. Aquí teniu la direcció, que és la mateixa on s'ha d'enviar la documentació, estiu@biodinamic.org, i el nostre web perquè us en recordeu i si voleu mirar altres coses penjades d'anys anteriors, doncs fantàstic també. Així que això és tot. Us hem acompanyat durant tot aquest document que teniu en el Drive i que el seguireu tenint per vosaltres. També us hem ensenyat tots els passos que heu de seguir, però igualment doncs, això que us dèiem, no? Si teniu qualsevol dubte, comentari o ens voleu dir qualsevol cosa que creieu important, doncs estem a la vostra disposició i intentarem ser el més pròxims, malgrat aquesta distància, possible. Per altra banda, doncs, desitjar-vos molta salut, que mantingueu les ganes i la il·lusió per començar a imaginar-nos aquest estiu i que estem a la vostra disposició doncs, per ajudar-vos a mantenir aquesta energia. Així que moltes gràcies i fins aviat.